Durant els anys 60 i 70 van proliferar urbanitzacions sense cap planificació urbanística prèvia. Actualment, la meitat d'aquestes urbanitzacions continuen sense alguns serveis bàsics. Una vuitantena d'alcaldes han presentat avui un manifest conjunt on demanen solucions a la Generalitat i al Parlament per impulsar canvis normatius i financers que permetin legalitzar i posar al dia les més de 700 urbanitzacions afectades per tal de garantir-hi tots els serveis. Problemes de seguretat, de l'accés a les emergències, de la seguretat i de la gestió de les pròpies urbanitzacions. I realment hi ha mancances urbanístiques que després de tants anys... O sigui, me'ls vaig trobar i segurament les deixaré. I això és molt frustrant. A Catalunya hi ha 730 urbanitzacions, la meitat de les que existeixen, amb dèficits en els serveis d'enllumenat, sanejament o asfaltat. Unes despeses que han d'assumir les persones que hi viuen i que poden tenir un cost d'entre 20 i 50.000 euros per parcel·la. En molts casos, els veïns no poden assumir el cost i les urbanitzacions es van degradant. Els ajuntaments ja fa anys que demanen ajuda per solucionar aquest problema. Posar al dia la urbanització més gran de Sant Cebrià té un cost de 20 milions d'euros. Per un ajuntament que té un pressupost anual de 5 és inassumible avançar uns diners que després acabaran pagant els veïns. Ara, la Generalitat ha anunciat que ajudarà els ajuntaments a avançar aquests diners amb una línia de crèdit a través de l'Institut Català de Finances. També facilitarà que els consistoris puguin recepcionar parcialment les urbanitzacions. Què vol dir això? Vol dir que si una urbanització té tot l'asfaltat fet, o tot l'enllumenat fet, o tota la xarxa claveram feta, la podrem recepcionar. Antigament, la normativa el que deia és que tu no podies fer aquestes recepcions fins que no estaven fetes la totalitat de les obres. És el que es podria fer, per exemple, amb aquesta urbanització de Palafolls. Ja tenen fet el sanejament i l'asfaltat i ara només falten l'enllumenat. Aquí viuen 1.500 persones, però les seves parcel·les s'estenen en 20 quilòmetres de carrers als que cal donar servei. Aquesta línia de finançament ha d'ajudar a poder compensar aquesta dinàmica, perquè, repeteixo, els ingressos que rebem de les unitats familiars que viuen a les urbanitzacions estan molt per sota de la despesa que implica aquest model urbanístic. Un model que va sorgir als anys 60 com a segona residència, però que s'ha convertit en vivenda habitual per bona part dels veïns que demanen solucions. Els alcaldes demanen flexibilitzar la normativa per desencallar una situació que s'arrossega des de fa molts anys. Perquè si no ho posem més fàcil, passaran 50 anys més i aquestes urbanitzacions continuaran sense els seus serveis.